Una campanya del Departament de Salut convida més de 50.000 terrassencs a fer-se una prova per la detecció precoç del càncer colorectal. Només cal anar a buscar un kit en una farmàcia i prendre de forma senzilla una mostra de femta. Bona nit, els parlarem d'aquesta important campanya de prevenció del càncer, però l'altra notícia del dia la tenim en una important operació policial contra una banda criminal. L'operació, executada pels Mossos d'Esquadra, ha tingut lloc a diverses poblacions catalanes i també del Vallès Occidental. D'entre els robatoris perpetrats es van endur 36.000 euros de dos caixers a Sant Quirze del Vallès. El cicle Jazz a Prop celebra 20 anys d'existència amb el propòsit d'acostar el jazz als barris. Les principals novetats per la temporada que ara arrenca són les actuacions en mercats municipals. La sessió inaugural serà aquest dissabte al Mercat de Sant Pere i la de Cloenda el 25 de març al Mercat de la Independència. La banda de músics terrassencs. La detecció a temps del càncer és fonamental perquè el tractament tingui el màxim de possibilitats de tenir èxit. Per això el Departament de Salut impulsa una campanya d'informació ciutadana que ha arribat a Terrassa perquè la població es faci una prova per la detecció del càncer colorectal. El càncer de còlon i recte és un dels més freqüents entre els majors de 50 anys. Normalment no hi ha símptomes fins que la malaltia està avançada. Però que no generi molèsties no vol dir que no es pugui detectar en una fase inicial i, per tant, aturar-ne el desenvolupament. El càncer colorectal moltes vegades s'origina a partir de petits pòlips o lesions precanceroses, val? Que no són càncer encara, però que allà hi són. I aquestes lesions precanceroses o el propi càncer perden petites quantitats de sang de forma inapreciable a la vista. No es pot veure, però hi són. I la persona es troba perfectament bé, asimptomàtica, no és conscient, però ja hi és una lesió que pot ser un problema. El 2010, el Departament de Salut va començar a introduir un programa gratuït de detecció precoç del càncer de còlon i des de l'octubre s'està desplegant a Terrassa. Els 57.000 terrassencs d'entre 50 i 69 anys han rebut o rebran una carta que les convida a recollir en una farmàcia un kit amb què hauran de prendre de forma senzilla una mostra de femta. La farmàcia envia la mostra al Parc Taulí de Sabadell perquè analitzi si hi ha pèrdues de sang. De mitjana, el resultat és positiu en només un 6% de les proves i en aquests casos es proposa a la persona que es faci una colonoscòpia, una exploració de l'interior del budell per determinar si hi ha càncer. D'aquell 6% de persones que tenen una prova positiva, només un 5% aproximadament tenen una neoplàsia o un càncer de còlon. Val? Per tant, és un percentatge molt baixet. No, això ho dic una mica perquè sí que és freqüent, però no tant com sembla. Però justament els trobem i els localitzem en un estadiatge precoç perquè les persones estan sense simptomatologia. El programa es va començar a desplegar a Terrassa l'octubre pel Cap Nord i es va estenent a la resta de centres. El procés es completarà a principis de l'any que ve i d'aquí a 2 anys es farà una altra convocatòria. Com a mesures de prevenció, es recomana fer activitat física i seguir una dieta rica en fruita i verdura i pobra en carn vermella i greixos. Òbviament, evitar el tabac i moderar el consum d'alcohol. Un altre factor de risc és tenir familiars de primer grau que hagin desenvolupat un càncer colorectal abans dels 60 anys. Els Mossos d'Esquadra han detingut 23 persones relacionades amb una organització criminal. L'operació s'ha dut a terme a diverses poblacions catalanes, també del Vallès Occidental. El delicte més contundent que han perpetrat va ser el robatori de 36.000 euros fent explotar dos caixers automàtics al centre comercial El Campo. Agents dels Mossos d'Esquadra, amb la col·laboració de la Policia Nacional, han desarticulat una organització criminal dedicada a diferents delictes de caràcter patrimonial. La investigació s'ha dut a terme en dues fases i s'han detingut un total de 23 persones, la majoria d'origen xilè. Aquests delinqüents realitzaven estafes, falsificació de documents, robatoris amb força a domicilis i robatoris amb força a caixers automàtics amb la utilització de gasos explosius. Han actuat a diverses poblacions catalanes situades a la Selva, el Gironès, el Maresme i el Vallès Occidental i Oriental. Sabem que molts d'ells tenen antecedents a Xile i que es mouen per tota Europa realitzant activitat delictiva.
El robatori més espectacular i millor planificat es va produir al centre comercial al Campo de Sant Quirze durant la nit de Sant Joan. En aquella ocasió van fer explotar dos caixers automàtics i introduint per les ranures de la màquina gas acetilè i després emprant una espurna. És un mètode de robatori que considerem molt, molt perillós per la població en general, perquè qualsevol persona que passi per davant o inclús la gent que està al mateix domicili, al mateix pis, dormint, pues, bueno, això pot tenir danys estructurals a l'edifici, fins i tot els diners que pot tenir el caixer els cremen. De Sant Quirze es van endur 36.000 euros que els agents van recuperar a l'agost. A més, en una altra tentativa de robatori de caixers, en aquest cas a Badalona, els lladres, per garantir-se la fugida, van llançar punxes metàl·liques per dificultar la resposta policial. La investigació continua oberta per determinar si els membres de l'organització criminal han participat en més robatoris i per localitzar-ne la resta. Els mesos de desembre i gener, coincidint amb l'època d'exàmens, les biblioteques centrals i de l'UPC van obrir les seves portes també en horari nocturn. S'ha donat continuïtat, així, a la prova pilot que es va iniciar ja l'any passat. Gairebé 25.000 estudiants han utilitzat la biblioteca de l'UPC en obertura nocturna. La Biblioteca Campus de l'UPC ha registrat una afluència de 24.718 persones o usos durant l'horari d'obertura nocturn entre el 2 i el 26 de gener. L'ampliació del seu horari habitual ha estat entre 8:45 i les 12 de la nit, de dilluns a divendres, per donar cobertura a les necessitats dels estudiants que han preparat els seus exàmens. La Biblioteca Central de Terrassa també ha obert les portes fora del seu horari habitual durant bona part dels mesos de desembre de 2016 i gener de 2017, concretament de l'1 al 23 de desembre i del 9 al 31 de gener, 32 dies, de dilluns a divendres i en la mateixa franja horària que l'equipament de la Universitat Politècnica. En aquest període s'han registrat 656 persones o usos, és a dir, 20,5 persones diàries. La franja horària amb una ocupació més alta a la BCT ha estat la de les 9 de la nit, registrant una mitjana de 40 persones, una xifra que es redueix a mesura que s'acosta l'hora de tancament. Els tres dies de més afluència han estat el 16 de gener, el 15 de desembre i el 12 de gener. L'obertura de la BCT com a aula d'estudi en horari nocturn ha donat continuïtat a la prova pilot que es va dur a terme el gener de 2016 i es mantindrà al maig i juny coincidint amb una nova època d'exàmens. Al llarg del 2016, la xarxa de biblioteques municipals ha rebut més de 717.000 visitants, el que representa una mitjana de gairebé 2.500 visitants diaris. És a dir, són un dels serveis municipals més utilitzats per la ciutadania. La principal inquietud dels joves terrassencs té a veure amb els estudis, la feina i també la mobilitat internacional. Així ho podem dir si ens fixem amb les consultes que va atendre durant tot el 2016 l'Oficina Jove de Terrassa. L'Oficina Jove de Terrassa ha atès 24.000 joves i ha donat resposta a 25.500 consultes durant el 2016. Es tracta d'un servei municipal d'informació i assessorament gratuït per joves d'entre 12 i 35 anys. Les preguntes més habituals han tingut a veure amb estudis, feina i mobilitat internacional, així com associacionisme i salut. El volum més destacable correspon a les consultes sobre educació, seguides de les relatives al treball i a la cultura. En aquest sentit, els responsables destaquen l'efectivitat de l'oficina en la tasca d'acompanyament del col·lectiu i la utilitat del servei per donar resposta a les necessitats reals dels joves. La franja d'edat que més n'ha fet ús correspon als menors de 20 anys. Entre els serveis amb major afluència que ofereix l'Oficina Jove, destaquen el programa d'atenció a la garantia juvenil i la mostra d'ensenyament. En el primer cas, s'han atès un total de 3.200 joves i s'han gestionat 2.084 inscripcions. Pel que fa al perfil dels visitants, han estat sobretot nois d'entre 16 i 20 anys, sense estudis secundaris obligatoris finalitzats i sense experiència laboral. Pel que fa a la mostra d'ensenyament, ha rebut 1.800 persones. Com a novetat pel 2017, aquest servei prioritzarà les tecnologies de la informació i la comunicació i impulsarà el seu ús de forma responsable més enllà del temps d'oci.
No sé si els ha ocorregut mai, però passar-se a l'estació on s'havia de baixar per adormir-se al vagó és tot un clàssic dels viatges en tren. Un terrassenc, però, ha trobat una solució a aquest problema amb una aplicació per mòbil. L'estudiant terrassenc de segon d'Enginyeria Informàtica, Jordi Armengol, i tres estudiants més del seu curs han quedat segons en un concurs que convoca Ferrocarrils de la Generalitat. Es tracta d'una aplicació per al mòbil que es programa perquè avisi a l'usuari abans d'arribar a la parada escollida. D'aquesta manera, el viatger pot desconnectar i dedicar-se a d'altres activitats durant el trajecte. Em ven allà a la seu de FGC de Sarrià i allà hi havia com, no sé si 15 participants o així, i allà mateix van dir mentre estàvem allà ens van dir que hi havien quedat segons. I ens va sorprendre, però perquè hi havia bastanta competència i ens va sorprendre positivament. Ells van dir que la idea original, que no hi havia res similar i que estava ben implementada. La idea és que perquè la gent pugui anar tranquil al tren i no hagi d'estar pendent de no dormir-se o de no poder llegir o del que sigui, doncs l'aplicació aquesta vibra quan t'acostes al teu destí. Aquesta aplicació evita sobretot perdre temps i també reiterar desplaçaments en tren. Armengol, que no descarta que la seva professió de futur sigui aquesta, considera que en el camp de les aplicacions per a mòbil hi ha molt recorregut. La gràcia del mòbil és que és un mercat que té una escala molt gran. I llavors, per desenvolupadors, és molt fàcil poder arribar a molta gent. Podríem dir que una idea en si mateixa no vol res, si ens posem materialistes, i el que s'ha de fer és doncs potser buscar amb més gent que estigui interessada, organitzar-nos per com farem el codi i quina part de feina farà cadascú i posar-se a treballar i anar fent proves. Com a premi per la seva aplicació de Ferrocarrils del Terrassenc ha guanyat un dia d'esquí amb els remuntadors pagats. Els parlem ara de dues petites millores urbanístiques a la ciutat. Una és la millora del gual a la cruïlla del carrer de Sant Marian amb la carretera de Montcada. L'altra la trobem al passatge de Santa Magdalena, Sant Pere Nord, que s'ha fet més accessible. L'Ajuntament inverteix 24.000 euros per millorar el gual del carrer de Sant Marian a la cruïlla amb la carretera de Montcada i l'accés al passatge de Santa Magdalena. Pel que fa al gual del carrer de Sant Marian, el cost ha estat de 10.000 euros. S'ha millorat la seva superfície, fent que la inclinació sigui menys pronunciada per tal que la transició dels vehicles sigui més suau. Encara que el tram va ser dissenyat prioritzant el pas dels vianants, el temps ha mostrat que podria haver-hi situacions difícils per a la circulació dels vehicles. D'altra banda, la pavimentació de l'accés al passatge de Santa Magdalena presentava greus desperfectes i uns esglaons obstaculitzaven l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Per això s'ha renovat tota la pavimentació i s'ha col·locat una rampa en lloc dels esglaons que hi havia abans per tal de facilitar-ne l'accés. El cost d'aquesta millora ha estat de 14.000 euros. La seu del PSC de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda la xerrada Ser feliç, malgrat tenir fibromialgia, a càrrec de Sílvia Gelices, escriptora, filòloga i conferenciant. La Comissió d'Igualtat del PSC de Terrassa i el grup d'ajuda mútua a les persones amb fibromialgia, fatiga crònica i sensibilitat química han estat els encarregats d'organitzar aquest acte. Sílvia Gelices ha donat eines al públic present per afrontar i acceptar aquesta patologia en una xerrada pensada pels malalts, malaltes i familiars, però també obert a tota la ciutadania. La fibromialgia és una malaltia de causa desconeguda. El seu símptoma principal és el dolor crònic generalitzat que es localitza essencialment a zones musculars, tendinoses, articulars i viscerals. I seguim parlant de salut. Una exposició a la primera planta de l'edifici docent de Mútua, al carrer de Sant Antoni, explica els perills i efectes dels trastorns alimentaris. La particularitat de la mostra és que l'han elaborat pacients de l'hospital com a treball terapèutic. Reflexionar i donar a conèixer els sentiments, les pors i les emocions vinculades als trastorns de la conducta alimentària. Aquest és l'objectiu de l'exposició L'altra cara del mirall. La mostra està organitzada per l'Hospital Mútua de Terrassa a través del seu servei de psiquiatria i es pot veure aquests dies a la primera planta de l'edifici docent. 7 persones usuàries de la unitat de trastorns de la conducta alimentària han explicat amb els seus treballs quina repercussió té la seva situació en la seva vida quotidiana. En el marc del seu treball terapèutic,
Cada integrant ha desenvolupat un procés de creació propi que ha culminat amb el resultat de 6 obres i diverses il·lustracions que acompanyen un relat col·lectiu. En l'elaboració de les escultures i les imatges han rebut l'ajuda dels seus familiars i també dels professionals del servei. A més, amb la voluntat de trobar un fil conductor que donés més coherència al conjunt i fer més comprensible l'exposició, cada obra compta amb l'explicació del trastorn i com cada persona hi fa front diàriament. L'exposició L'altra cara del mirall, una mirada introspectiva als sentiments associats als trastorns de la conducta alimentària, es pot visitar al número 39 del carrer Sant Antoni. I abans de passar als esports, els direm que Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa ha presentat aquest dimarts a la tarda el llibre Nos quieren más tontos, amb la presència dels seus autors, Pilar Carrera i Eduard Luque. Nos quieren más tontos, l'escola segons l'economia neoliberal, examina la veritable naturalesa de l'actual sistema educatiu, subratlla les seves intencions i denuncia les seves mancances, proposant un retorn a valors que considera que mai haurien d'haver desaparegut de l'educació. El llibre, editat per El Viejo Topo, pretén examinar la naturalesa de l'actual sistema educatiu, subratllar les seves intencions i també denunciar les seves mancances. Pilar Carrera i Eduardo Luque proposen un retorn a valors que mai haurien d'haver desaparegut de l'educació. Això és el que vam trobar. Comencem els esports parlant de bàsquet. L'equip femení del Club Natació Terrassa s'ha classificat per la fase d'ascens de la Copa Catalunya de Bàsquet, quan encara falta una jornada per acabar la primera fase. D'aquesta manera acompanyarà l'altre representant de la ciutat, la Jetco Esport, que ja ho va aconseguir fa unes setmanes. El conjunt de Vicente Gómez va complir i amb el pronòstic i diumenge va derrotar el CUE, el Granollers, per 57 a 43, al pavelló del Pla del Bonaire. Aquest triomf, combinat amb la derrota de l'Igualada, permet al Terrassa aconseguir l'última plaça per la fase d'ascens del seu grup. I bones notícies en el bàsquet masculí. El Club Natació Terrassa i l'Esfèrica han guanyat a la Copa Catalunya i es queden amb un balanç de 7 victòries i 10 derrotes, que els deixa al límit de les places de promoció d'ascens, de descens, volíem dir, a la primera catalana. Esfèrica Plídium i Club Natació Terrassa continuen la seva lluita per sortir de les places de promoció de descens a la primera catalana. El passat diumenge, tots dos equips van fer un pas molt important en sumar la setena victòria de la temporada. El conjunt de José García va tenir un partit plàcid contra el CUE, el Bàsquet Berga, qui va derrotar per 25 punts de diferència. Els de la Sagrada Família es van mostrar molt superiors en tot moment i van basar gran part del seu joc en el seu encert en el tir exterior. Al descans ja tenien el partit encarregat, ja que dominaven per 52 a 26. L'Esfèric va mantenir la intensitat a la represa i en cap moment va deixar que el Berga entrés en el partit. Més difícil ho va tenir el Club Natació Terrassa contra el Safa Claró, un equip que lluita per entrar en places de promoció d'ascens. Al final, els d'Edu Sánchez es van imposar per 58 a 54 en un partit molt treballat. L'equilibri va ser màxim en els dos primers quarts amb un Club Natació Terrassa on els seus homes exteriors van contrarrestar el domini visitant dins la zona. Al descans el tempteig era de 32 a 26 pels locals. Va ser en el tercer període quan els agarencs van sentenciar amb un parcial de 17 a 7 que va ser definitiu. El Club Natació Terrassa i l'Esfèric són 12è i 13è respectivament, però amb el mateix balanç de victòries i derrotes 7 i 10 que l'Igualada B, equip que marca la salvació. I en futbol, la Unió Jabaquí Terrassa va fer un pas enrere en les seves aspiracions d'ascens. Si fa una setmana va derrotar l'Espanyol B, aquest cop els de Dani López es van deixar 2 punts al camp del Mollet, equip que lluita per salvar la categoria. El resultat final va ser d'empat a 0. El conjunt local, que s'ha reforçat en aquesta segona volta, va portar la iniciativa al llarg de la primera meitat, però sense ocasions clares de gol. A la represa, en canvi, va ser tot el contrari. El Jabaquí va reaccionar i va buscar amb insistència la porteria del Mollet, que va tenir en el seu porter Sebi el millor del partit. En els últims minuts, qualsevol dels dos podria haver guanyat, però el marcador ja no es va moure. El Jabaquí que ocupa la setena posició amb 33 punts. I acabem els esports en futbol americà. Hem de celebrar la victòria de l'equip masculí dels Terrassa Reds, que continua invicta a la Lliga Catalana.
En aquesta quarta jornada va derrotar el Vilafranca Eagles per 44-0. La creu de la jornada, però, va ser l'equip femení dels Reds. Les agarenques no van tenir opcions contra les actuals campiones de la Lliga Nacional, les Barberà Rookies, que van guanyar a domicili per un contundent 8-46. Les visitants van sentenciar el partit en el primer quart, que va finalitzar amb 8-22, després d'aconseguir 3 touchdowns i 2 conversions d'Alba Izquierdo. L'anotació de la jugadora dels Reds, Natalie Sánchez, i el punt extra convertit per Rocío Martínez van retallar distàncies, però va ser insuficient. Torna al cicle Jazz a prop, que apropa aquest tipus de música als barris de la ciutat. La principal novetat d'aquesta 20a edició és que, a banda d'oferir concerts als centres cívics, també ho farà als mercats municipals. El primer el tindrem aquest dissabte amb Josep Maria Farràs. Aquest any, el cicle d'actuacions Jazz a prop, que acosta la música de jazz a nous públics de tota la ciutat, arriba a la seva 20a edició. Les principals novetats d'aquest any és que les actuacions de jazz arribaran als mercats municipals. La sessió inaugural aquest dissabte al Mercat de Sant Pere i la cloent del dia 25 de març al Mercat de la Independència. L'altra novetat és que la direcció artística d'aquesta edició recau en l'Associació de Músics de Jazz, Mujast. Un gran objectiu que és descentralitzar la cultura, és a dir, portar la cultura als barris, que no només la cultura succeeixi al centre de la ciutat, sinó portar-la als barris, i també democratitzar de manera real i efectiva la cultura. I això ho fem facilitant l'accés de tothom a l'àmplia oferta cultural existent a la ciutat de Terrassa. Un dels objectius de Mujast és fer arribar el jazz a tots els públics de la ciutat, i per nosaltres portar la direcció artística d'aquest cicle, d'un cicle d'aquestes característiques, representa una valuosa eina per dur a terme aquests objectius que nosaltres tenim, no? Jazz a prop tindrà aquest any 8 concerts que arrencaran aquest dissabte amb Josep Maria Farràs, aquest cop acompanyat de Mujas Dixi Fur. I acabarà el dia 25 de març amb música Dixieland a càrrec de Casi el Mejor Trio de Tu Vida. Jazz a prop és un dels primers cicles que va organitzar l'Ajuntament, que junt amb Som Estiu, escenes locals o barris creatius, volen fer arribar la cultura als barris, fer pedagogia musical i captar nous públics. Per la seva banda, Mujas és la primera vegada que organitza el cicle i ho ha fet seguint la línia de programació dels últims anys, és a dir, concerts de música variada i per a tots els gustos, en la qual s'alternen nous talents amb músics reconeguts. En l'anterior edició, unes 1.255 persones van passar per algun dels concerts, que van arribar a un 95% d'ocupació. Es dona la circumstància que, per l'aforament dels locals i amb les entrades gratuïtes, molts concerts pengen el cartell de "no hi ha entrades". Els Amics de les Arts podem visitar un homenatge a Frederic Santaolari, escriptor i fotògraf i també persona vinculada a l'Institut d'Estudis Ibers, que ens va deixar l'estiu passat. La mostra és un recull de llibres i fotografies que va començar a preparar el mateix Santaolari. La Sala Salvador Alavedra dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull aquests dies una exposició en homenatge a Frederic Santaolari. L'escriptor, fotògraf i conferenciant, estretament vinculat a aquesta entitat i a l'Institut d'Estudis Ibers, va morir el passat mes d'agost. La mostra inclou llibres i fotografies. Les instantànies van ser seleccionades pel mateix autor per exposar-les l'any passat. La feina, però, es va aturar quan va morir la seva dona, Imma Tort. El projecte es va tornar a endegar, però tampoc va tenir temps d'enllestir-lo. Amics de les Arts ha completat el recull amb el permís de la família i amb el suport de l'Institut d'Estudis Ibers. Homenatge a Frederic Santaolari inclou fotografies, en la seva majoria sobre jazz, i tots els seus llibres sobre els ibers i objectes d'aquest poble de l'antiguitat, perquè ell era un gran estudiós i divulgador d'aquesta cultura preromana. La mostra es podrà visitar fins al 16 de febrer, de dimarts a diumenge, de 6:45 a 6:45 de la tarda.
Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Sàpiguen que poden seguir informats, com sempre, al terrassadigital.cat, també a les nostres xarxes socials i també a la ràdio municipal. Nosaltres tornem demà. Bona nit.